forma. Format del curs. Apareixen tres pestanyetes. Format per temes. El format, en aquest cas per temes. Què passa en els temes que estan ocults? Els temes que jo he ocultat, perquè jo puc estar muntant un curs, però m'interessa que l'alumne només veja un tema. Jo puc estar muntant el tema 3, però m'interessa que només vegin el tema 1, perquè el tema 3 encara estic muntant-lo i no vull que entre ningú encara. Aleshores, jo puc ocultar-lo i puc triar si els temes ocults es mostren de forma reduïda, és a dir, que l'alumne veja que està però que no pugui entrar, o que els temes ocults són completament invisibles. I després podem triar la disposició, és a dir, que cada tema es presenti en una pàgina o que tots els temes es presenten en la mateixa pàgina. I si ara li donem a guardar, el que tenim és això, el mateix que teníem abans. Però anem a anar completant coses, anem a posar temes. Per a posar temes, hi ha un botó aquí que diu afegir seccions. Cada secció el podem considerar com un tema, o una setmana, o una tarea. Nombre de temes o setmanes que volem afegir. Anem a afegir 5. Aquí podeu afegir els que vulgueu, després se poden eliminar o se poden afegir. No n'hi ha problema, això se pot canviar. Veu? I ara ja tenim el tema 1, el tema 2, el tema 3, el tema 4 i el tema 5. I ara podem ja anar completant cada tema que se volen que passi. Anem a practicar un poquet en els formats, és a dir, això que hem vist de com se presenta cada curs. Ara mateix estan tots els temes en una pàgina, tema 1, tema 2, tema 3, tema 4, tema 5, i per temes. Però s'ho poden canviar. On se canvia? En paràmetres. Anem a editar paràmetres. Anem al format. I ara, en lloc de temes, anem a dir-li que és un format per setmanes. I guarda i retorna. Aleshores, en lloc de temes, ara posa les setmanes des d'ara endavant. Quantes setmanes? Doncs tantes setmanes com blocs jo he muntat. Puc afegir més. Haig d'afegir setmanes. Si li dono aquí, haig d'afegir 5 setmanes més. I aleshores ho tinc per setmanes. Seguim en el format. Ara, en lloc de setmanes, el puc posar per temes replegats. I ara s'obre aquí un menú prou més gran. Però anem a veure què és això dels temes replegats. Guardem i retornem. Temes replegats és això. És a dir, que cada tema està en una pestanyeta que jo puc obrir. D'aquesta manera, l'alumne veu l'enunciat del tema, però no veu el contingut del tema fins que no entri. Bé, anem a configurar això. Em vaig a la part de format del curs i estem en temes replegats. Nombre de seccions. Doncs aquí puc posar les seccions que vulgui, els temes que vulgui. N'hi ha 10, 8, 7, les que siguin. N'hi ha 10, deixem-ho. Els temes ocults. El que parlaven. Els temes ocults es mostren de forma reduïda i no se podrà entrar, o els temes ocults són completament invisibles. A mi m'agrada posar invisibles, que no es vegin. Mostra les instruccions. Si posem que sí, el que es mostrarà és una breu descripció de cada secció. Si posem que no, només es veurà el títol del tema. Elements. Aquí tenim els elements que volem que apareguen en aquesta barra de cada tema. Jo normalment no poso addicions, però podem posar el número de la secció, podem posar-li una paraula clau, la setmana, el dia, una paraula concreta. Aquí podem triar, això ja és a jugar, cada un que ho munti com més li agrada. És qüestió de provar. És qüestió d'anar provant, d'anar configurant, i el que menys ens agrada al final és el que haurem de triar. Jo m'agrada el de no afegir més informació de la que toca. L'estructura ho podem tornar a fer per tema, per setmana, la setmana actual primer, el tema actual primer, per dia, això podem triar també el que vulguem. Jo trio sempre tema. Columnes. Això és com se presenten els temes. En una columna, en dues columnes, en tres columnes. De moment ho deixem en un i ara anirem canviant i anirem veient què passa en cada cas. L'orientació de cada columna. És a dir, si anem d'esquerra a dreta,
O, a veure, column orientation, sí. O si volem canviar l'ordre. Jo le deixo per defecte. Toggle enable, sí, por defecte, que és el tema del pinxet este que sí se podria desplegar o no. Veure la secció habilitada de forma simple. Sí, això és qüestió d'anar provant i a veure al final com us queda a nosaltres el nostre curs. On volem que estiga el text del tema alineat. Doncs ara està per defecte en el centre. A mi m'agrada a l'esquerra. Ho podeu posar al centre, a la dreta, on vulgueu. On volem que aparega la fletxeta esa que desplegava els temes. També a la dreta, a l'esquerra. Anem a canviar l'estil de columnes. Per si a algú li agrada més algun altre tipus de... A veure, estava per aquí, columnes. Per defecte n'hi ha una, però imagineu que posem 3 columnes. Perquè ens agrada donar-li un format un poquet més diferent. Aleshores tenim una, dos... Vegeu que els temes ara estan per columnes. Esta rodeta edita com es veu cada tema, o cada secció o cada setmana. Aleshores aquí tenim. Si volem editar la secció, que ara entrarem. Si volem realçar-la. Si la realcem, queda marcada de color groc. Per identificar quina és la secció que m'interessa que l'alumne vagi o que veja. Suprimir el realçament elimina aquest color groc i els deixa tots iguals. Oculta. Oculta secció, mireu, ocult per a l'estudiant. Si ara entrara com a estudiant jo no veuria este tema. Veuria este, però este no el veuria. Oculta secció, perdó. Oculta secció, oculta secció. Jo de moment vaig a intentar configurar un poquet el tema 1, el que seria la... I si jo vull editar la secció, el que he de fer és aquí, en editar, entrar en la secció. I aquí tenim nom de la secció, personalitzat o automàtic. Si el deixen automàtic, ell li posarà el nom que estimi. Si ho posa personalitzat, ahir he posat tema 1, no? Doncs ara vaig a posar, jo què sé, el verb to be, per exemple, per anar a l'anglès ara. El to be. D'ahir explicaríem el to be. Aquí, què seria? Conjugació del verb to be. Això seria el resum o l'explicació de què aniria aquesta secció. I aquí tenim les restriccions d'accés. Això ho treballarem quan treballem els grups. Quan posem els grups, treballarem aquesta restricció d'accés. Això és el que permetrà que un grup veja o no veja aquesta secció. De moment, com no tenim grups, no vaig entrar allà. Guarda els canvis. Aleshores, mireu que li he canviat el títol a la secció, ara és el to be, i quan jo li dono a baix, apareix aquesta entradeta que li he posat, la conjugació del verb to be.